Encara que sigui tard, molt bon Sant Jordi. Avui, per acabar de celebrar aquest dia, us proposem un programa una mica especial. Hem recuperat algunes de les coses que ens han explicat els autors que fins ara han passat per tot el temps del món. Tots són grans escriptors, tot i que cadascun d'ells té una manera d'entendre la creació diferent. Tu recordes quan vas començar a fabular, a inventar històries i explicar-les? Sí, perquè jo ho associo, per això és difícil, ho associo amb el fet de ser fill únic i de no tenir germans i d'haver crescut. Vaig créixer a Manlleu, en un poble amb molta vida de carrer, en una època que tots els nens jugàvem al carrer. A l'estiu jo sortia al dematí amb la meva bicicleta, tornava per dinar, tornava a marxar. Ens passàvem el dia al carrer, però al mateix temps, quan ets un fill únic, passes moltes estones sol i jugues sol. I per tant, jo tinc la sensació que moltes d'aquestes històries provenen d'haver-me-les explicat a mi mateix i d'haver omplert el temps amb lectures, lògicament, però que aquestes lectures al mateix temps et donen aquesta projecció de l'altre, aquest sortir de tu mateix per crear un personatge i aleshores construir-te una narrativa de la teva vida. Des que tinc memòria, que tinc una relació amb les paraules que va més enllà de la seva utilitat, del seu ús, sinó que, com deia el Joan Brossa, les paraules són coses també, no? I aquestes coses amb les que manipulem. I el manipular-les vol dir escriure, i vol dir escriure vorejant i de vegades negant el sentit o els sentits que hi ha al darrere del llenguatge, i això es pot fer de moltíssimes maneres, però sempre amb aquesta consciència de meravellar-me'n. Hi ha un punt de dir, uah, això és una tassa, no? I dius, sí, esclar, és una tassa. No, però en diem tassa, no? I llavors ja estàs veient si té dues S's, dues A's. Jo sóc una persona molt tímida, que he tingut molts problemes de petita de gestionar les meves emocions. El que passa és que he fet com un esforç tota la meva vida per no ser així, però en el meu interior jo sóc així, ¿vale? I llavors és com... Tota la meva vida és una espècie d'educació per ser sociable, però jo no ho seria. Te n'estàs sortint prou bé, trobo, eh? Segueix escrivint perquè funciona. Llavors, crec que quan vaig començar a escriure de molt petita, era una manera d'aconseguir les coses. Era una manera d'expressar-me, però a més com d'intentar aconseguir alguna cosa. Això de dibuixar és una cosa que és una vena, que és una cosa que es porta dins? Sí, jo crec que sí. Sí? A veure, el dibuix potser em pots aprendre, però per mi això és tècnica i prou. No és el que tens dintre. El dibuix s'ha de fabricar dintre el cap. Hi ha una cosa que ho he dit moltes vegades, es fabrica aquí dintre, el fas baixar per aquí, tiqui, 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 fins a la punta dels dits i en el paper, el llapis i paper. I és el que tens aquí dintre. Allò que et diuen, fes-me un dibuixet, fes-me un dibuixet. Jo, un dibuixet de què? El que sigui. No, un dibuix no és el que sigui. S'ha de madurar, s'ha de construir en el cap. Tens aquesta cosa d'explicar-los coses als teus personatges? En certs moments sí, però no és una conversa, és simplement intentar veure com ells poden entendre el que jo els hi vull fer. I això em passa molt, per exemple, abans de dormir-me. Sovint els convoco, els personatges principals, en aquest cas Franco no, per exemple, jo el vaig deixar... Tindries un insomni continuat. Lluny. Ell sí que el vaig tractar com un titell i prou, vull dir... Però el personatge principal sí que abans de dormir-me és un bon moment per intentar, no ben bé dialogar, però fer-lo aparèixer, fer-lo moure i fer com provatures en una mena d'imaginari especial. És una mica curiós, però m'ajuda a entendre els personatges. In fact, I feel that I'm following the characters. They're telling me what to do. They are? Yeah, and I'll give you a great example of this. It's very funny. Years ago, I published a novel called The Music of Chance. I think it came out in 1990. So there were a number of
film people who wanted to make this story into a movie. And it was eventually made into a movie. It's the only novel of mine that is a movie. And I talked to one producer, and he said, you know how these guys in Hollywood talk, nobody loves this book more than I do. It's the greatest thing I've ever read. But he said, there are these two interesting characters. He said, but there's one problem. There are these two fascinating characters, Flower and Stone, and they leave, and then they never come back. And he said, I think we should bring them back for the movie. And I said, but I can't. I mean, that's, you know, we can't do that. That's the book, and they leave, and it's important that they leave, and they don't come back. And he said, but you're the writer. You can do anything you want. And I said, no, I can't. I have to listen to the characters. And he just wouldn't accept this, and of course, he was not the one who made the movie. But people don't understand this. The writer is not God. The writer is serving his characters. De fet, això del Paul Auster no m'ho crec, o sigui, és una estratègia que ell té per seduir, perquè al mateix temps... A mi em va seduir una mica, ho va aconseguir, t'ho he de dir. Clar, no, és que a vegades, a més, l'escriptor acaba dient el que espera que els lectors vulguin sentir en entrevistes i això. I bé, pot ser que en aquest cas concret, però precisament el Paul Auster, que l'he traduït, jo crec que és un autor que controla molt els seus personatges i que em costa molt veure els moments en què dius, sí, és que se'n va agafar vida pròpia i se'n va escapar de les mans. No, jo crec que ell també és un controlador. El que passa és que per raons diverses a vegades pot interessar-te més dir que no, dir que ho deixes anar. Al final té a veure, no deixa de ser també una mirada més o menys romàntica, té a veure amb el fet de fins a quin punt això és un exercici de creació literària que tu controles o simplement és és llançar una pedra a l'oceà, una ampolla a l'oceà i a veure què passa, no? Que per mi són coses diferents. A mi em costa molt imaginar-me que els personatges se t'imposen. És veritat que hi ha un moment que quan ja has conviscut durant tant de temps has de valorar els camins que prendran i a vegades doncs dius, bueno, és que no sé si és millor això, igual m'equivoco, però bueno, reescrius. Si el fas anar per una banda i no funciona, doncs tires enrere i te l'emportes cap a una altra banda. Cuando convives tanto tiempo con un personaje y sobre todo cuando lo persigues durante tantos años y te intentas, claro, para comprender a un personaje histórico hay que intentar ponerse en su lugar y pensar qué haría yo. No, evidentemente, ¿qué haría yo en esta situación, en esta otra? Evidentemente yo nunca montaría una red de evasión de nazis, pero y acabas consiguiendo una intimidad que puede ser sorprendente, sí. Yo creo que cuando se escribe una novela sobre un hecho histórico hay que conseguir conquistar, mejor dicho, un equilibrio muy fino entre la libertad y la lealtad, ¿no? Porque sin libertad un creador nunca puede hacer nada que merezca la pena. La libertad es un atributo esencial del creador, pero cuando tú estás basándote en personajes reales tienes que ser leal a lo que esos personajes representaban, a lo que esos personajes encarnaban, ¿no? I wouldn't stick to the facts, but I would stick to the truth. And I'm not in some historical novelist union where at the next meeting Hilary Mantel, the author of Wolf Hall, is going like, do I have to choke Colson for breaking the rules? Like there's no sort of club, and so that's the great thing about fiction. I can make things up. If you're a historian and telling the story about that time, obviously you have to stick to what happened, but part of the fun for me is making things up. Una de les coses que et planteges quan escrius és què he de ser, lleial o honesta? Clar, un pot ser lleial, fidel a la realitat així com va ser, o pot ser honest i no explicar la realitat així com va ser, sinó de manera que acaba dient el que tu vols explicar, no? És a dir, llavors alteres una miqueta aquesta realitat. El periodisme no pots alterar aquesta realitat. Has de ser fidel al que va passar, no? I has de ser exacte, has de ser precís, has de ser minuciós. En canvi, la literatura pot ser tramposa. Però no ets tramposa mentidera, sinó tramposa per aconseguir justament aquesta honestedat, no? Llavors, per poder explicar exactament el que vols explicar sense fer trampes emocionals. L'ofici de novel·lista té aquesta cosa meravellosa que ens donem a nosaltres mateixos un paper omnipotent, d'omnipotència,
podem fer el que volem, podem explicar totes les mentides que volem, mentre siguin mínimament versemblants. La condició, la versemblança, jo diria que en una novel·la és la condició més important. La versemblança. La versemblança, sí. Que la gent s'ho pugui creure encara que sàpiga que no és veritat. Que és això que fem com a lectors o com a espectadors, acceptem coses i patim i riem amb coses que sabem que no són veritat, però les acceptem com a tals. Em parles de saber qui ets. Em sembla que això és una cosa que tu intentes descobrir quan escrius, no? Qui ets, tu? Clar, jo crec que t'ordenes d'alguna manera. És a dir, jo només tinc un sentit quan escric, en el sentit d'una recerca i d'ordenar-me, no? No tinc ni idea, o sigui, no tinc ni idea de qui soc i per què m'agraden les coses o no m'agraden o per què em deixen d'agradar les coses. Tampoc sé per què vull unes coses i altres no, però jo crec que això es passa a tots. És a dir, en el fons, quan tries que és per una decisió o per una covardia, sempre està tot molt barrejat. Aleshores, per mi escriure és una mena d'aprenentatge d'ordenar-me d'alguna manera, no? Cadascú tindrà la seva, per mi és escriure. O sigui que per tu escriure ha de ser una cosa personal sempre. Sí, jo crec que sí. Jo crec que la literatura, quan és literatura, és autobiogràfica. No en el sentit de l'anècdota, però sí en el sentit que tu has de ficar coses que t'importin de veritat, els teus fantasmes, el que busques, però com a lector és el mateix. A tu t'agrada, t'enganxa un llibre quan tu et veus allà. La teva lectura també és autobiogràfica. Jo crec que l'escriptura és així. Hi ha un punt que semblem exhibicionistes, però no ho som. Sabem el que estem fent. No ens estem explicant, o sigui, no som així, som un personatge en aquell moment, no? Quan tu narres, estàs interpretant un personatge perquè necessites explicar-ho segons aquest personatge. I el lector normalment creu que allò és veritat, no? Perquè sempre hi ha una tendència a pensar que el text escrit és veritat. No sé per què passa, però un tendeix a creure's el que veu per escrit, no? I dius, no, això és una construcció. I aquesta construcció no et pensis que jo sóc així o sóc exactament així. Potser veig moltes coses d'una manera semblant a la narradora i potser però no te pensis que me coneixes. Tu no m'estàs llegint a mi, estàs llegint aquest llibre, no? Quan tu escrius, notes que hi ha coses de tu que hi van al... Sí. Oh, sí. En permanència. D'acord. I a vegades he de lluitar contra això. I a vegades, sí, hi ha coses que em diuen, no, això no cal que aquest personatge faci això perquè jo tindria ganes de fer-ho o perquè em recordo una cosa passada o perquè sé que tinc una cosa amagada que m'importaria a mi personalment. No cal. El personatge pot ser diferent. Però jo sóc dels autors que reconeixen que té una part d'ell mateix en pràcticament tots els seus personatges. O que no dic quina és aquesta part, perquè això crec que és personal i irrellevant. I no cal, no? Al lector no li importa. Sí, però sí, jo crec que... Fins i tot diria que els autors que posen aquesta distància amb una certa elegància, però, en fi, una distància entre ells o personatges, i no, és un... Crec que o exageren, o són una mica il·lusos, o no diuen ben bé la veritat, perquè és molt difícil d'evitar. És molt difícil d'evitar en tots els camps de la creació, no és només específic a la novel·la. Però com que a la novel·la hi ha personatges que tenen noms, que es mouen, que fan coses, és més fàcil... Encara és més fàcil, no?, aquesta implicació, m'imagino. Sí, sí. Però no em desplau, que sigui així, també serveix a viure més vides. Jo sóc lector abans que escriptor, i com a lector no m'ho acabaré mai ni amb tot el temps del món, no tindríem temps de llegir tot el que s'ha produït meravellós. Llavors, el mer fet de tenir la intenció de posar-te a escriure més tu, ja vol un punt d'inconsciència. Hi ha autors que em diuen que quan escriuen no tenen al cap els lectors, no els importa. Crec que en el teu cas és exactament el contrari. Jo sí. Jo entenc, la gent que diu no, jo escric per mi i el lector no hi penso. Jo hi penso en la mesura en què el lector vull que continuï amb mi. Penso que avui dia hi ha tants referents externs i tantes possibilitats de deixar de llegir alguna cosa que, per tant, has de fer un esforç per mantenir-los. Clar, si tu penses... Hi ha un tipus de narrador
que només pensa en l'estil, que la història li interessa molt poc, no? O relativament poc. I hi ha un altre narrador que sobretot busca la història i que l'estil potser o perquè no el domina o perquè no li sembla important, el deixa una mica de banda. Jo intento la confluència de les dues coses sempre, intento tenir pendent, tenir clar que hi ha algú allà a l'altre cantó que em llegirà, però també intento explicar les coses i escriure des d'un estil i una manera de treballar artística que a mi em satisfaci i que pensi que pot aportar alguna cosa literàriament, no? A mi m'apassionen les reaccions dels lectors i no només m'apassionen, sinó que les necessito. Jo crec molt en el paper de co-creador del lector. Crec que el que queda d'una novel·la en l'imaginari col·lectiu és com una síntesi del que n'han dit els crítics, però també del que n'han pensat els lectors, els periodistes, els professors d'universitat. Tot el que se'n diu s'amalgama, més o menys, i al final queda una idea que pot ser una idea global, que tothom comparteix, fins i tot aquells que no han llegit la novel·la. I per tant els lectors són absolutament imprescindibles per arribar a aquest resultat. I de fet jo entenc les meves novel·les quan els lectors me'n parlen. I el teu procés d'escriptura com és? Perquè alguna vegada t'he sentit parlar d'obsessió, però en el sentit que ho ha de ser, no? Que escriure ha de ser una obsessió. Sí, ho ha de ser? Sí, sobretot amb una novel·la sí, perquè has de conviure amb ella tot el dia i tota la nit, és a dir, has de ficar-te perquè la novel·la és un món compacte i un món perfecte. Jo fins i tot no poso ni dedicatòries, ni peus de pàgina, ni res per no trencar una miqueta la sensació del món. Sí, jo necessito estar ficat en la novel·la d'una manera obsessiva, hores i hores i mesos, perquè és la meva manera que tingui un sentit i de viure i també gaudir del procés creatiu. També no deixa de ser una sensació molt fantàstica estar dintre d'un projecte i veure com funciona. També és addictiu també això, no? Però jo crec que sí, la literatura ha de ser obsessiva, si no és una altra cosa. Are you satisfied with your books? Not really. No, I don't think so. There's a little moment of exaltation, finishing, and then quickly, I come down to earth and I realize that it's never as good as I hoped it would be. No. And I think that's why you keep writing more books. You want to get better. And I still feel I'm learning how to do it. You still feel you're learning? Yeah. And having written all these books in the past doesn't help me with a new book. No? No, I feel as if I'm starting all over again. Which is exciting and scary, I suppose. It is. It really is. And, you know, I've always tried to go against what I've done before. Against? Against, yes. So I don't want to keep writing the same book again and again. I want to make different things. I want to attack the world from different points of view, different approaches. Standing still is a way of just withering up and dying, I think. Bé, jo no concebo l'exercici literari sense una inseguretat total i permanent. Crec que la seguretat és un parany, perquè t'aboca a avançar sense pensar, sense dubtar de tu mateix, sense replantejar cada cosa, i crec que això és molt dolent pel resultat final. Per tant, per mi el dubte i la inseguretat és constant, vull dir, des del començament fins al final, és a dir, des de la meva primera novel·la, vull dir, encara estic dubtant de la meva primera novel·la, sí, i estic dubtant de tots els llibres que he escrit, i dubto molt de tots els llibres que escriuré i que començo a pensar que escriuré potser. Sí, és com una platja de dubte. Sí, és com molt inquiet, no? Sí. Home, jo sí que noto que quan acabes un llibre, no sé, surts cascat una mica, això sí que és veritat. O sigui, no vull dir que estiguis patint, el mite aquest que estàs patint, escrivint, no, és un joc divertit, però sí que realment no surts igual. Quan tu fas preguntes o els personatges fan coses complicades, evidentment no surts igual del llibre. Però bueno, jo crec que és part de la història, en el sentit hi ha un desgast, la creació és molt desgasta, és veritat. I
I el problema jo crec que més que res és que et costa molt retornar a la vida civil, retornar a casa, no? Sí? Sí, jo crec que sí, perquè acabes treballant en tantes representacions de realitat que et falta realitat. Per mi escriure és la vida, o sigui, sona molt cursi, però jo no concebo viure sense escriure, perquè per mi és la meva manera de sentir. Soc una inepta emocional i no, tinc aquesta mancança i llavors m'acosta molt expressar-me, m'acosta molt verbalitzar les coses, cada vegada menys, perquè ja dic, són molts anys d'educació al final, però si no pogués escriure sentiria que no tinc sentiments o que el meu sentiment no l'estic gestionant com l'hauria de gestionar. It's amazing how, after 50 years of doing this, how much of it is utterly physical. It's in your body, it's in your blood, in your bones, and in some deeper part of your unconscious, so that I don't have to think about it anymore. I just do it, and I know when I'm doing it right, and I know when I'm doing it wrong, but I can't explain it. It's just a sense that one has after all the years of doing it. Afortunadamente, como digo yo, madurar no es solo engordar y que te salgan arrugas, ¿no? Hay otras ventajas. Entonces, claro, sí, pierdes frescura, pierdes a lo mejor inocencia. La inocencia es un bien muy sobrevalorado, creo yo, pero bueno, es verdad que pierdes como... Pero sin embargo, ¿qué he ganado? Pues he ganado seguridad y he ganado control. Hace unos años la FNAC hizo una campaña, no me acuerdo de qué, que pidió a unos escritores que pusieran una frase, ¿no? Y luego iban a hacer unas cosas con la frase. Y yo elegí una frase que es un eslogan de una campaña publicitaria de neumáticos que tiene unos años, pero que yo la vi en las carreteras y dije, esto es la definición de mi oficio. El eslogan era, la potencia sin control no sirve de nada. Y yo pensé, esto es mi oficio, la potencia sin control no sirve de nada. ¿Qué he ganado? He ganado control. Y he procurado no perder potencia, pero sobre todo he ganado control. Y el control es poder. O sea que ahora soy una escritora mucho mejor que entonces, y soy una mujer más inteligente que entonces, y soy una mujer más vieja que entonces, claro, todo eso. Jo vaig llegir una frase que me l'he guardat sempre i m'acompanya bastant, que diu que la poesia serveix per relaxar l'inquiet i inquietar il relaxat. Prima ancora di leggere e scrivere sapevo che tutto quel materiale lì era un magnifico materiale isolante. Era la stanza più silenziosa, forse della città intera, perché era Napoli intorno e Napoli era molto rumorosa. Look, I think that we're all corrupt in certain ways. We all like to think we're all very pure, you know, but we do little corrupt things all the time. El periodisme és literatura de la bona, si està ben feta. Si no, som allò de sempre. Si està mal feta, doncs és una merda. Igual que l'alta literatura és una puta merda si està feta per algú que no hi posa tot el que hi ha de posar.